Són ara 24, gairebé 25, els minuts que passen de les 9 del matí. I avui, a la secció Cosmos, ens acompanya en Carles Paul. Molt bon dia. Molt bon dia. Avui vens en solitari. M'han deixat sol, sí. T'han deixat sol, però ens en sortirem igualment perquè, escolta'm, bueno, ens en sortirem, te'n sortiràs igualment perquè... Ens diuen, ara, imagina que no ve ni en Carles Paul, fem la secció. Doncs no, senyors, no la farem, impossible. Ai, no, tu tens, ja tens també matèria per anar fent-te. Sí, matèria. Aniríem posant músiques d'aquestes que tinguin a veure amb l'espai. De 2001, per exemple. Cosmos. La secció, mira, la música de Cosmos. La música de Cosmos. Saga. Deu? De Cosmos, de... no del Cosmos nostre, sinó del Cosmos de la sèrie de Carl Sagan. Ah, és veritat, sí, sí, sí. Per cert, mira, vols que et digui una cosa? Digue'm, digue'm. Ara ho diré i m'emparadiré perquè em quedaré sense entrades. Però crec que és el primer trimestre de l'any que ve, a l'Auditori de Barcelona, es projecta en pantalla gegant la pel·lícula 2001, una odissea de l'espai, de l'Stanley Kubrick, en versió original, amb subtítols. De fet, no calen gaire subtítols perquè parlen molt poc a 2001, però vaja, i llavors la música no sonarà pels altaveus, sinó que serà orquestra en directe. És a dir, orquestra en directe, interpretant la partitura de 2001, que té de tot, i hi ha un moment, a més, que és aquell que van... que dura un quart d'hora, que la nau va per l'espai i van, sembla un viatge al·lucinògen de LSD, i que se senten unes músiques molt... molt hipnòtiques, doncs ha de ser... O el Zaratustra, també, sí, també sí, ha de sonar sí, molt bé. Molt 2001, bé. Una pel·lícula mítica. No sé si és massa respectuosa amb la ciència o... Sí, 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 sí. Sí, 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 és una de les que més respectuosa, a més, en el seu temps, perquè, a més, amb els efectes especials que feien així sense ordinador, sí, on es veu justament la falta d'ingravidesa, doncs estava bastant ben feta. Es feien volar com es veu una escena on una pluma, diguéssim, un bolígraf, surt de la butxaca i queda flotant. I allò ho van fer amb un vidre. Era un vidre gran, aguantant pels extrems, i el feien girar, enganxat al bolígraf en el vidre. Què dius ara? La càmera enfocava només allà. O sigui, així es feien els efectes especials. I quedaven fantàstics i formidables. Sí. Ara, avui en dia, tot i la tecnologia, a vegades es nota molt, Avui és que ara ja la cultura audiovisual és tan gran, ens hem acostumat tant que si l'efecte especial no és millor que el real, gairebé, ja no ens ho creiem. Molt bé, molt bé. Escolta, mira, aprofitem que et tenim aquí perquè sempre quan comencem el programa fem referència a les efemèrides, no? Coses que han passat en un dia com avui, però al llarg de la història. I ens hem aturat amb una d'elles i hem dit, la citem, la diem, no en tenim ni punyetera idea, però com que tenim en Carles Paul, li preguntarem. És que diu que el 1967, un 28 de novembre, com avui, els astrònoms, una senyora Jocelyn Bell i un senyor Anthony Hewish, descobrien el primer púlsar. I hem dit, en Carles ens dirà què és el púlsar i que si n'hi ha hagut més. Jocelyn Bell, una dona astrònoma, que és la primera, va ser ella la que ho va descobrir. Ells se'n van portar el Premi Nobel, però va ser ella el que va descobrir. Caram, com... Després això ja ho van arreglar i la cosa ja va anar... Perquè ella estava, si no recordo fent el doctorat en aquells moments, i el que estaven és enfocant amb radiotelescopis. Ja que introduixes el tema, jo tenia per un tema, doncs canviem de tema... Sí, no, igualment, va bé, em va bé. No, em va bé, perquè justament... Fixem-nos, quan parlem d'astronomia, parlem del que observem. Però és que fa molt poc que estem observant el cel. És a dir, l'astronomia fa un avanç molt gran, fa 300 anys, quan en Galileu apunta un telescopi cap al cel. En aquell moment veu els satèl·lits de Júpiter, veu taques al Sol, veu muntanyes a la Lluna, i aquí li comencen a discutir coses. Per tant, quan mirem el cel, descobrim coses noves. Van haver de passar 300 anys i una Segona Guerra Mundial perquè poguéssim enfocar el cel amb un nou tipus de telescopi, que és el radiotelescopi. Amb l'invent del radar a la Segona Guerra Mundial, doncs, per detectar els avions enemics, diguem-ho així, doncs algú va començar a mirar el cel. No recordo un nom. Però m'estàs... un que treballava en els laboratoris Bell, precisament.
No té res a veure amb això Simbel, eh? Són noms... Però m'estàs dient que des de Galileu fins a la, després de la Segona, oh, fins 1930, la Segona Guerra Mundial, sí, pràcticament els telescopis eren... Eren òptics, sempre. Van millorar, etcètera, etcètera. Newton va millorar el telescopi, eren òptics. Per tant, només podies veure la llum. Què feia un telescopi? Augmentar la llum que podíem mirar als ulls. Clar, però als ulls només detectem la llum visible. Però clar, hi ha més llum a fora de la llum visible. Llavors, el 1931, si no recordo malament, un enginyer que treballava a la Bell Telephone, tenien un problema llavors que en els telèfons i en les comunicacions que feien hi havia soroll. Llavors ell va voler detectar aquest soroll. Va dir, bueno, aquest soroll prové del sol. Ja se sap, el sol amb l'atmosfera creia soroll. I va voler detectar. I va buscar, dic, bueno, doncs construiré un radiotelescopi per mirar quines senyals provenen del sol. I va detectar les senyals que provenien del sol, va detectar aquest soroll, però en va detectar un altre que no venia del sol. I mirant, va veure que aquesta senyal provenia del centre de la galàxia. És la primera senyal extraterrestre que es detecta. A partir d'aquí, un altre enginyer es va construir un radiotelescopi en el jardí de casa seva. Al jardí de casa. Que va ser el 1935-36, per any. Va ser la primera vegada que es va mirar al cel amb un radiotelescopi. Llavors, a veure que hi havia moltes senyals extraterrestres provenents de l'univers, bàsicament s'observaven de la galàxia, que mai es havia detectat, perquè aquest nou tipus d'ones no es havia detectat, perquè amb el telescopi no es podien veure, va començar a proliferar justament la creació de radiotelescopis. Llavors, la Jocelyn Benn, justament mirant, observant, va observar una cosa molt curiosa. I si la gent fica en el Google Jocelyn Bell Pulsar, veurà bàsicament una foto on hi ha unes ones, com si fos un sismògraf o un electrocardiograma, i al costat una paraula que diu uau. Ella va escriure uau perquè va creure que havia enregistrat per primera vegada la senyal d'uns alienígenes, d'uns extraterrestres, perquè la senyal era una senyal periòdica, molt regular, tan regular i tan periòdica que només podia haver estat feta per una intel·ligència. La naturalesa no podia ser tan periòdica. Després, observant i tornant a mirar, va veure que sí. Justament va descobrir els púlsars. Què és un púlsar? És una estrella que pulsa, s'infla i es desinfla, respira, diguem-ho així, a una freqüència determinada. Molt precisa. A més, està girant. I depèn de com estigui enfocat a la Terra, doncs aquestes senyals arriben o no arriben. I a partir d'aquí es va començar una altra vegada a veure que la radioastronomia ens podia portar una gran quantitat d'informació. I això gràcies a aquesta senyora, que es deia, i es diu encara, que encara sí, es viva, encara es viu. Jocelyn Bell, i el seu company, l'Anthony Hewish, que primer es van portar els mèrits ell, sí. Després es va entendre que la justícia s'ha de fer. I... Exactament. Escolta'm, però, i clar, això a mi em fa gràcia perquè dius que es construeixen radiotelescopis al jardí de casa. Sí. Clar, bueno, com aquell que agafa la caixa d'eines per fer bricolatge, sí, no? Sí, clar, pensa que els americans tenen aquestes coses. Els americans benestars tenen jardins, tenen tallers i tenen coses. El Mac, no? L'Apple va sortir d'un taller d'una casa, no? És una mica llegenda, però bueno. Per tant, aquí a Espanya, com que no tenim taller, però feina tenim pisos... Clar. Exacte. Molt bé. Per tant, ella va creure que això era comunicació... Extraterrestre, sí, sí. Alienígena. La senyal que enviava un extraterrestre, aviam si ho contestava. I això no s'ha demostrat. No, és un pulsar, és una estrella. És una estrella que gira molt ràpidament, a una velocitat determinada. I això era la primera vegada, no?, que d'alguna manera... Però ja s'han detectat moltes vegades. Sí. Ja no és notícia. Ah, no, ja no és notícia. Ja no és notícia. El 1967, el 28 de novembre, ho era. Ah, exactament. És que avancen molt, justament. Pensem que en ordre de magnitud, fa 50 anys només que estem estudiant el cel amb radioastronomia. Imagina't el que es pot arribar a veure d'aquí 100 anys més.
Que, a més, radioastronomia amb radiotelescopis ficats a terra. Hi ha idees, com parlaves tu a 2001, ficar radiotelescopis ja a la Lluna, per evitar les interferències de l'atmosfera terrestre, per exemple. Uh-huh. N'hi ha molts que estan ja orbitant, que estan fora de l'atmosfera donant voltes. Com el Kepler, per exemple, que va estar funcionant fins al 2013, i uns altres que hi ha ara que estan dedicats només a buscar planetes, el que s'anomenen exoplanetes, que n'hem parlat alguna vegada d'això. Clar, i la diferència entre un telescopi i un radiotelescopi és que amb el telescopi mirem la llum, no? Dius? Invisible. La llum visible. I el radiotelescopi és que el que fa és captar ones, eh? Ones, és el mateix. Llum, però que no veuen els ulls. Imagina't. Clar, però el radiotelescopi mirem per allà pel foradet, per entendre'ns, no? Sí. I el radiotelescopi no. No, nosaltres ho podem mirar. Són dades, m'entens? Uh-huh. Són dades que es poden registrar. Són números, zeros i uns, si vols. Que s'han d'analitzar, etc. Però fixa't, per exemple, aquí fa calor, perquè això està bastant il·luminat, no? Sí. Clar, el calor no el veiem, però el calor ho notes amb la mà. Per tant, la nostra mà, la nostra pell, és un sensor d'ones tèrmiques. Uh-huh. Per tant, un radiotelescopi pot observar ones tèrmiques. I després, aquestes imatges que veiem, els associes a un color, i aquest color és el que ell ha vist des del punt de vista termogràfic, o amb infraroig, o ultraviolat. Clar, totes aquestes imatges després es processen i es fiquen en un fals color perquè nosaltres ho puguem veure. Si nosaltres poguéssim veure l'ultraviolat, doncs podríem mirar amb l'ull amb el radiotelescopi. Més o menys, eh? Molt bé, molt bé. Però vol dir que a l'univers cada objecte astronòmic emet en la seva freqüència. Clar, el Sol, per què, si vols, diguem-ho al revés, per què nosaltres veiem el que s'anomena l'espectre del visible? Vale? El vermell, el que és l'arc iris. Doncs perquè el Sol emet la seva màxima potència en aquest espectre. Per tant, nosaltres ens hem acostumat, ja des de fa milions d'anys, ens hem acostumat a detectar el que hi ha més a la Terra, que és el que hi ha més a la Terra, la llum visible. Si el que hi hagués a la Terra fos la llum ultraviolada, doncs nosaltres veuríem la llum ultraviolada. Però qüestió d'adaptació, si no, no veuria res. O sigui, d'alguna manera, ara m'estaven recordant de Neil Harbison, que bueno, un mataroní que volta, sí, pel món sencer i que té una patologia d'aquestes que li fa que no pugui veure els colors, veu en blanc i negre. Però, en canvi, porta incorporat un estri que ell diu, jo sóc el primer home cíborg de la història, perquè porto aquest estri, que li permet captar una sèrie de... Els colors els interpreta a través de la música, sí, de sons, de vaja, sons. De sons. No? Seria una mica un principi, sí, semblant? És a dir, cada color li associa un... És a dir, un color té una ona associada, uh-huh, una ona visual, ¿vale? Una freqüència visual. Doncs ell associa, com que no pot veure, associa aquesta ona a una ona auditiva. Llavors ell escolta el groc, escolta el verd, escolta el vermell. Com nosaltres veiem el vermell, veiem el blau, veiem... Bueno, els daltònics també tenen un problema, no? Pues, bueno, sí, és veritat. Qui interpreta el color no és l'ull, és el cervell. El que interpreta el color no és l'ull, sinó el cervell. És el cervell, clar. L'ull el que fa és recollir, però qui interpreta és el cervell. I per una qüestió evolutiva, i perquè tots venim d'allà mateix, i els cervells, entre cometes, tots són iguals, el cervell reptilià, el cervell bàsic, és el mateix, tots veiem el vermell del mateix color, el verd del mateix color, el groc del mateix color, excepte quan hi ha alguna petita anomalia, en el cas dels daltònics, per exemple. Molt bé, molt bé. Interessantíssim, eh? Però el vermell no existeix. A veure... El verd no existeix. No, sí. No, els colors no existeixen? Els colors no existeixen. Sí que són una fantasia de la nostra ment, una imaginació... Però si hi ha molts fenòmens òptics i hi ha moltes coses rares, perquè quan de vegades el cervell es despista, doncs... Uh-huh. Pues... De fet, corren per les xarxes, allò que t'envien pels grups de WhatsApp,
algunes coses superinteressants. Mira, de quin color veus aquest vestit, per exemple? I jo, oi, això és de color verd. I l'altre, no, jo el veig de color vermell o color groc. Depèn de com interpreti el servei. Però és que és la mateixa fotografia. I ho mirem tres o quatre... Però fixa't que les fotografies es basen en els tres colors, vermell, blau i RGB. Vermell, blau i verd. I verd. No? Uh-huh. Per tant, a partir d'aquests tres colors es formen tots. Per què? Perquè el cervell els interpreta. I com que tots, repeteixo, venim d'allà mateix, doncs el cervell interpreta els mateixos... La mateixa ona, la mateixa sensació que rep a l'ull, doncs l'interpreta de la mateixa manera. Clar, diuen, no sé si és veritat, tu ens ho pots explicar... Digues. Un altre cas, per exemple, els ratpenats. Sí, això ho anava a dir. Els ratpenats veuen per les orelles. Veuen per les orelles. No? Emeten un so... Aquest, per la boca, diguem-ho així, aquest so rebota en els objectes, a les mosques que capturen, reben la senyal per l'orella i llavors allà identifiquen la mosca per caçar-la. O les estalactites o estalagmites de la cova per no xocar. De fet, també diuen que, per exemple, hi ha animals com els gossos que hi veuen en blanc i negre i diuen que nosaltres quan naixem, vaja, jo no me'n recordo, però diuen que també hi veiem en blanc això, i negre. Això diuen. No sé si és demostrable o no. No recordo tant. No, eh? Bueno, de petit veiem en blanc i negre, bàsicament perquè la tele era en blanc i negre. Serà per això. Això nosaltres, els petits avui en dia ja no. Estàvem parlant que l'altre dia parlàveu d'animals... amb la Carme parlant, sí. jo veia Bonanza, i veia Fúria, sí, i veia sí. Perdidos en el Espacio, i eren blanc sí, i negre. Sí, és veritat. Sí, Perdidos en el Espacio, és veritat. I feien una sèrie, també en blanc i negre, que deia Guardianes de l'Espacio, que era de marionetes. Sí. Eren marionetes, però molt reals, no? I anaven per l'espai, també. Escolta'm, Carles, mira, amb tot això ens hem menjat el que ens volies explicar, tu. Com sempre. Perquè ens volies parlar, ho podem dir, si vols, eh? Què tinc? De tempestes de pols i aigua a la superfície de Mart. Sí. Tens, mira, 4 minutets. Bueno, tinc temps. Fixem justament en els telescopis, quan parlàvem dels telescopis, des que es van enfocar els telescopis a Mart, sempre es va veure que a Mart hi havia una cosa rara. De tant en tant li passava una cosa rara. I és que de tant en tant a Mart hi ha una tormenta global. No se sap ben bé per què. I ara, de cada 3 o 4 anys marcià, quan la mar s'acosta... Cada 3 o 4 anys marcià, que no són els mateixos anys de la Terra. Exactament, clar. Val. Hi ha una tempesta que agafa gairebé tot el planeta, que cobreix tot el planeta. Una tempesta de pols que cobreix tot el planeta. I és un gran misteri, no se sap per què. Pensem que l'atmosfera de mar és molt tènue. La pressió a la superfície de mar és 100 vegades més petita que la Terra. I la gravetat de mar és 3 vegades més petita que la Terra. Per tant, quan mar s'acosta al Sol, hi ha uns gradients tèrmics, unes diferències de temperatura entre un lloc i l'altre, que fa que aquest gradient tèrmic aixequi pols. Clar, com que aixeca pols, a l'aixecar-se, hi ha poca gravetat, la pols té tendència a aixecar-se amb més facilitat. Com que hi ha poca pressió, no hi ha res que eviti que tiri amunt. Per tant, puja cap amunt fins a 80 quilòmetres. I aquesta pols... D'alçada. I aquesta pols, que és molt fina, és tan fina com un cabell humà, doncs envaeix gairebé tot el planeta. Això és fotut perquè a l'Opportunity, que no té bateries nuclears, sinó que té cèl·lules solars, ha de carregar les bateries amb el sol, clar, aquesta pols cobreix i tapa el sol, però és que, a més, quan acaba la tormenta, deixa totes les cèl·lules solars de l'Opportunity, del rover marcià, completament tapat amb pols i no pot carregar bateries. I ha d'esperar que vingui una ràfaga de vent perquè se la torni a endur. O sigui que aquesta és la vida de les naus espaials a mar. Déu-n'hi-do. Escolta'm, Carles, ara sí. Digues. Això, ho deixem per un altre dia, això podria explicar per què l'aigua de mar va desaparèixer. Es creu que a mar hi havia aigua, perquè s'han vist llocs on hi havia rius, llocs on hi havia costes. I diu, on t'ha de parar aquesta aigua? Doncs el proper dia, si voleu, parlem d'això. Parlem com aquestes tormentes poden explicar o poden ajudar a explicar o per què Mart ha perdut aigua. Molt bé, to be continued. Molt bé. Escolta'm. Bueno,
més el que tu puguis afegir. El que ens trobem aquell dia. Per cert, marxem dient que... El 22 de desembre és el solstici d'hivern. Mm. Serà la nit més llarga. Molt bé, i estarem ja a Nadal. A Nadal, exactament. Molt bé. Carles, un plaer, com sempre. A vosaltres, gràcies. Carles Paül, el nostre científic que ens explica coses superinteressants i, a més, les explica d'aquesta forma tan didàctica que de seguida les captes, les entens i resulten apassionants.